Hola, bon dia a tothom. Jo em dic Magda i sóc polonesa. Ara estic visquent al nord de Polònia, a prop de mar, a Gdańsk. I del campus vaig ser alumna en 2008, així que fa molts anys ja. I del que tinc molts bons records. Em recordo molt la gent, els professors, els alumnes, els pobles, els habitants. Va ser una experiència molt rica, molt interdisciplinària, de poder estar tan a prop de la naturalesa, de la cultura. De fet, érem part d'aquesta comunitat durant la nostra estada allà. Així que moltes gràcies per aquesta oportunitat i em va fer molta il·lusió de poder tornar-hi a través del vídeo aquest i us envio una abraçada molt forta.